El nostre planeta es mor. En pocs anys estem destruint la natura. Cada dia és més gran la quantitat de plàstic que fem servir i no hauríem d'utilitzar. L'índex de contaminació ja és crític. No podem seguir així. Els animals i plantes estan patint per culpa de les nostres pròpies accions. Les conseqüències no són bones. L'aigua dels rius, mars i oceans cada dia que passa està més contaminada. Els peixos sucumbeixen i els éssers vius marins estan en camí de l'extinció.